aquests moments tan difícils que estem vivint, vull agrair la col·laboració de tothom i l'esforç que feis per no sortir de casa vostra si no és imprescindible. Un agraïment també vull donar molt especialment a les persones que esteu fent feina a primera línia perquè tots els serveis essencials funcionin i per poder atendre les persones més vulnerables. Vull que sapigueu que estem al vostre costat per recolzar-vos, per animar-vos i per encoratjar-vos a seguir fent feina en aquests moments tan excepcionals i complicats. Com a Batlesa de Ciutadella i en nom de tota la població, va aquest aplaudiment per tots vosaltres. Entre tots i totes ho aconseguirem. Cuando mi enemigo sea yo, cuando me apuñale la nostalgia y no reconozca ni mi voz, cuando me amenace la locura, cuando en mi moneda salga cruz, cuando el diablo pase la factura, o si alguna vez me faltas tú, resistiré erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré.